Li juro pel que més estimo que el d'avui ha estat un fet aïllat, que puc fer aquesta feina els dies que venen. Vostè no s'ha de preocupar, que ho llegeixo ara a casa amb més calma. Ho faré 100 vegades si cal, que tindré molta cura, la pell ben gruixuda, i demà no cauré en el parany. Només deixi'm un minut i entendrà perfectament el que he viscut. El forat del taló em permetia espiar com entrava la gent. Els actors escalfaven, els tècnics fumaven, me n'he anat al meu lloc impacient. I d'un meu gust ja ha vist l'arrencada, la platea rapada al seient. Ai, quan jo ja augurava una nit excel·lent, un actor s'ha encallat a mig fer un silenci massa llarg. He mirat el text intentant-lo ajudar, amb un vers ja ensopegat, i a dins meu alguna cosa s'ha trencat. Com pot ser, com ho fa, com un vers que porta escrit 400 anys pot estar parlant clarament de mi. Qui ho sap fer és humà i té el do, que és que no sempre pot descriure el que l'altra gent porta tan a dins. I llavors el següent que recordo són xiulets de la gent, la remor, un que al fons s'aixecava de cop llums de sala, el profeni escopint el taló, un actor de mirada ferotge cap a mi dient-me el nom del porc. Amb el dit m'apuntava, senyor, com cridava, el de sol aguantava per sort. Si es pogués posar al meu lloc, entendria com se n'ha de ser de fort. Quan hi ha un vers que diu així i discurs